Sí, bueno, un poco sí. ¿Sí? Más o menos sí, sí. Ya está, perfecto. It's impossible. Va a... Apareixo. A ver lo que digo. Okay. I'm gonna fuck that up for sure. Diu la llegenda que fa molt de temps que havia un drac monstruós amb ale de foc. Aquest drac feia fugir al poble i matava a la gent amb la seva ale. Li donaven dues ovelles cada dia per apaivagar la seva fam, fins que un dia es quedaran sense. El rei convoca una reunió on van decidir que farien un sorteig i li donarien al drac una persona cada dia. Un dia, per mala sort, li va tocar a la filla del rei. Quan el drac obria la seva boca per menjar-se d'una queixalada a la princesa, el cavaller Sant Jordi va aparèixer per salvar la princesa de les urpes del drac. Amb un cop de llança, el drac va caure a terra desplomat. De cop de la sang del drac en va sortir un roser. Sant Jordi hi va cuir la més bonica de totes. Va anar a la princesa i la hi va donar en senyal d'amor. I'm already gonna have trouble with that. How do you say that one again? Apareixo. Quan el drac obria la seva boca, però espera. Vana a la princesa. Good luck me. Catalan, apparently. Okay. Aquest drac feia fol... Fonga... No. Fugir. Per salir... Salvar. La princesa de les urpes del drac. That was perfect. I'm Spanish. Dues? Dues. Ovelles. Ovelles? No. Ovelles. Oh. Diu la llegada... No. Diu la llegenda... Okay. Am I talking now? One more. Okay. You say it and then I try. Molt bé, no. Venga. Me llevo 15 años en Barcelona, así no sé un poquito de catalán. That's terrible, though. No, that's not that bad. It's good.